Aquestes sabates eren d'una dona que no es doblegava davant l'adversitat, però al mateix temps era flexible. Van ser fetes per un dia a dia tranquil, sense altibaixos, per anar de casa a la feina i de la feina a casa. Però es van trobar amb una propietària imprevisible i van resultar ser més resistents del que es preveia. El que tinc més és sabates de dones del 36. José Sanjurjo y Francisco Franco. Alfonsito es un ladrón. Las presas republicanas decíamos de ti que eras un bicho, una fascista, un saco de resentimiento. Anita Garbín, Marina Ginestà.